Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del programa de Costa a Costa. Avui ens trobem a 100 metres de la platja de Llafranc. I avui veurem també el bo i millor de Palafrugell, Calonge i Palamós, Cristina. Ens trobem a Calella de Palafrugell, un poblet costaner molt conegut per la seva cantada anual d'havaneres. Així que jo proposo començar el dia fent una passejada per aquest poble tan preciós i gaudint de les vistes. Doncs si ho proposes haurem d'acceptar-ho. La localitat és una de les poques de la Costa Brava que encara conserven l'encant que es respirava als pobles de la zona abans que arribés el turisme de masses. Encara s'hi poden trobar alguns habitatges tradicionals de pescadors de dues plantes. Això reflecteix la història de Calella, que ha tingut diferents formes de creixement que han donat lloc a diferents tipologies edificatòries. Les cases de pescadors, ubicades a primera línia de mar, a l'entorn de cales o de camins, les finques agrícoles, on s'han donat una altra forma de creixement per subdivisió de grans parcel·les, generalment cases aïllades, i les cases d'estiueig, d'ús temporal i tipologies diferents. Calella de Palafrugell era el port d'entrada i sortida de productes de Palafrugell i la zona de la Bisbal d'Empordà. A través d'ell, a principis del segle XIX, s'hi explotaven productes agrícoles, corall, vi i, sobretot, taps. La cantada d'havaneres de Calella de Palafrugell és la trobada de referència del món de les havaneres celebrada el primer dissabte de juliol a la platja del Port Bo. L'origen de la cantada d'havaneres de Calella de Palafrugell rau en una trobada de cantaires l'any 1966 a la taverna de Can Batlle, lloc de reunió de pescadors, impulsada per Francesc Alsius, Frederic Martí i Joan Pericot. El 1986, el Patronat Municipal de Turisme va passar a fer-se càrrec de l'organització de la cantada d'havaneres. Avui ens hem desplaçat fins a Calonge per visitar les vinyes Clos de Gon. Volem provar aquest vi tan bo que se fa en aquesta terra tan nostra que és l'Empordà. Hola. Muy buenas. Buenas, ¿qué tal? Bienvenidos a Clos de Gon. Muchas gracias. Encantado de recibiros aquí. Bueno, os presento un poco la bodega. Sí. Esto es la finca del Masgil. La finca tiene unas 42 hectáreas, de las cuales 16 están plantadas de viñedo. Siempre se ha hecho vino aquí en esta zona, que es muy típica de vino, en la zona de Calonge. Y concretamente aquí se inicia el proyecto en el año 90 con un matrimonio francés que plantó unas variedades francesas, como son la Viognier, Marsanne y Roussanne, en blanca, y Syrah, Merlot, Petit Verdot, Cabernet Sauvignon y Cabernet Franc en tinta, que son con los que hacemos nuestros vinos. Ahora nos encontramos el viñedo en el momento de más esplendor, ¿no? Que es ahora cuando en la maduración de la uva, cuando está cambiando todo el color, lo que se conoce como el embero. Seguiremos la madurez, haremos análisis y probaremos la uva, y cuando decidamos, pues a vendimiarlo todo manual, en cajas de 20 kilos para que no se aplaste la uva. Y bueno, como estábamos aquí cerca, se corta y directamente a la bodega, que si queréis os enseño cómo sería el proceso de elaboración. Molt bé. Esta sería la zona de recepción de la uva, y una vez que viene el tractor con las cajas de uva, lo que hacemos es colocar la mesa de selección, que sería esta que está aquí, delante del depósito que queremos llenar. A continuación pondríamos la despalilladora, una persona lanza las cajas de uva a la mesa de selección, de ahí caerá aquella máquina, que es un cilindro con unas aspas, que lo que hace es ir girando, le da un golpe a la uva y la separa del raspón, con lo cual la parte leñosa sale, que eso no se aprovecha, y la uva caería por gravedad al depósito. Aquí estamos en la zona de depósito, la sala de fermentación. Aquí se daría la fermentación alcohólica, que es la transformación del azúcar del mosto en alcohol. También se libera CO2, que hace que las pieles, al ser menos densas, suban para arriba. Si no hacemos nada, se quedarían separados, y lo que hacemos es, mediante una bomba y unas mangueras, como estas que veis aquí,
sacamos el mosto por abajo y lo echamos por arriba, lo que se llamaría para que se mezcle. El azúcar se va transformando en alcohol y a la misma vez se va extrayendo los compuestos polifenólicos, color, aromas, etc. Y cuando creemos que está con el mejor equilibrio y la mejor calidad posible, paramos. Ya llenaríamos las barricas y en las barricas sería ya la fermentación maloláctica. Ahora estaríamos en la zona de barricas. Antes nos hemos quedado en que el vino terminaba de fermentar en depósito y lo que intentamos hacer, aquí veis el mapa del viñedo, es intentar vinificar cada parcela o grupo de parcelas similares en cada depósito para intentar separar las diferentes calidades de uva y de vino y de suelo. Una vez que termina la fermentación maloláctica, el vino ya habría terminado de fermentar todos los compuestos fermentables y ya reposaría tranquilamente a una temperatura controlada en la sala de crianza, que es donde estamos ahora mismo. Estarían separadas según la separación que hemos hecho en depósito, o sea, tendríamos 10 barricas de Syrah de la parcela de la parte alta, 11 de Merlot de la parte más baja, estará de unos 15 a 20 meses en barrica de roble francés, que normalmente utilizamos 50% barrica nueva y 50% barrica de un vino. Bueno, pues ya para terminar la visita vamos a probar uno de nuestros buques insignia, que sería el Clos d'Agon tinto, y concretamente de la añada 2008, que fue una añada bastante buena en la zona. Y este pues sería un Cupaz de Cabernet Franc y Syrah, un 70%, y el resto Merlot, Cabernet Sauvignon y Petit Verdot. Como podéis catar, es un vino intenso, mucha frescura. Me gusta un montón. Y luego a la hora de pasar en el paso en boca, pues sería un vino denso, bien redondo, bien pulido, que pasa súper bien y que persiste en la boca durante mucho tiempo. Bueno, molt bé, que fem un xin-xin? Bueno, Venga. espero que os haya gustado la visita. Mucho, muchas gracias. Y cuando queréis repetir, aquí estaremos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No ens hem mogut de Calonge i avui anem a visitar també el Mas Pont Joan. Em sembla, Fran, que aquí trobarem una mica alguna cosa diferent del que hem visitat fins ara. Sí, a mi també em dóna la sensació que aquí el vi es fa d'una manera més tradicional, diferent a el que hem vist fins ara, així que, bueno, anem a descobrir-ho, no? Hola. Hola. Bones, què tal? Bon dia, molt bé. Bon dia. Bueno, aquí bàsicament el que us he intentat transmetre és els orígens d'aquest vi de pagès. Un vi que, com deies tu, una mica diferent. Bo o no bo, això és cadascú que ha de dir-ho, però el que és diferent. Llavors el que fem és anar al viverista, sí que hi anem, perquè tenen plantes que s'adapten al terra, que són aquestes. Aquestes plantes a l'hivern es planten, això es planta a terra, l'any abans de l'empaltada. I al cap d'un any això ha crescut bastant, en aquest nivell. Veieu això, aquest gruix? Doncs agafa aquest gruix. Agafa aquest gruix, és molt gruixut. Llavors el que fem és anar a la vinya i agafar les tòries, meves o d'un veí, perquè els veïns també ens ajudem. El que fem és guardar-lo i quan ve el moment de l'empaltada, el que fem és anar al camp i tallar. Això era un brot llarg, vigileu, és un brot llarg, no? Que ha crescut, però és que és un brot llarg. Aquest brot llarg el que fem és tallar-lo prenent les tisores, i després obrir-lo. L'obrim. El que fem és tallar-la a trossets, així, la tallem a trossets, i o bé a mà, amb aquesta maquineta, amb això, amb aquesta eina, que a vegades et talles, està sec, et talles, ho farem amb la màquina. La màquina el que fa és fa això, una cunya perfecta. Llavors, com que l'encaixem aquí, ho posem aquí i llavors el que fem és enterrar-la. I llavors, si tot va bé, el que passarà serà això. Tindrem l'empelt aquí, que creixerà i serà un nou cep. I aquest cep, amb el temps, serà una mica més gran, veieu? I quan passin més anys, encara tindrem la zona marcada del cep, aquest és un cep de 40 anys, tindrem la zona d'empelt ben marcada, però tindrem la varietat aquí i el cep aquí. Un cop evoluciona tot el cep i tota la història, tenim aquesta gran diversitat varietal, no? De Baller, Roig, Picapoll, Beva, Xarel·lo, Malvasia, i concretament aquesta és la Malvasia de Calonge, perquè n'hi ha moltes de Malvasia, aquesta és una. Sí, aviam, estarem. Aquesta també és molt antiga, és una molt antiga, és cardinal, que la diem aquí. Ja te l'agafo, Andrés. Llavors, tot això evoluciona bé, res d'herbicides,
Tot natural. Tot natural, tot tractor, màquines per aquí remenant la terra per treure les herbes, de manual, i l'única cosa que fem és coure i sofre, com de tota la vida. Bueno, aquesta part és una part una mica, diguéssim, on prensem, no? O sigui, el lloc on transformem el que és una massa sòlida en una massa líquida, en definitiva, prensar. Ho tirem allà dintre, això puja cap aquí dalt, i aquí dalt tenim la premsa. Ah, és aquí dalt, sí, de premses n'hi ha molts de tipus, Sí, bueno, aquest és un tipus. Exactament, tothom fa la seva guerra, la seva història. Aquesta l'avantatge que té és que és molt neta i treballa amb molt poca pressió. Un cop el most el tenim allà dintre, cap a les botes. Cap a les botes. Exactament. Ens les ensenyes? Sí, i tant, ensenyem les botes. I un altre dia penseu que heu de venir al setembre, que és el moment màgic de pensar el raïm. Haurem de venir al setembre, doncs. Haurem de venir al setembre. Aquesta manguera, tinc una manguera, Sí. molt llarga, que va a tot el celler. Val. I el celler repartim amb negres, rosats i blancs, Vale. que és bàsicament el que es fa, no? I aquí tens totes les botes posades i col·locades. Aquí hi ha unes quantes botes de negre, unes quantes de blanc, unes quantes de rosat, perquè tot fermenta amb bota, Val. que és una altra característica d'això. A part de les varietats que les mantenim d'aquella manera, doncs també mantenim les botes. Sí. Que en concret, aquestes botes, el nom que els donem, o que tenim aquí, són bucois, perquè tenen una capacitat entre 600 i 720 litres. Aquest vi, prèviament a posar-lo a dintre les botes, el que fem és cremar-hi això. Què és això? Això és sofre. Això no és ni metabisulfito sòdico ni metabisulfito potàssico, sinó que és simplement sofre. A altres llocs en diuen lluquet. A Catalunya en diuen lluquet. I per què serveix? I això, bàsicament, té tres propietats. Al posar-lo dintre el bucoi buit, té tres propietats. La primera, que és reductor, és a dir, ens treu l'aire i queda la bota sense aire, que és molt important que no hi hagi aire. Després, mata les bactèries dolentes, on deixa les bones que comencin bé la fermentació. I al mateix temps també conserva una mica el vi. El vi, quan se posa dintre, que això ja s'ha cremat, hi ha el fum, la combustió a l'aire, al barrejar-se, per part, per millor, molt poca cosa, conserva una mica el vi. Doncs un cop us he explicat això del sofrí, un cop el tenim cremat, el most que fem cada dia, el que fem és tirar-lo a la bota. Prèviament l'hem cremat al dematí el sofrí i la bota al vespre, perquè recollim, prensem i embotem. Llavors, el most va aquí dintre. I aquí dintre fermenta. Molt bé. Això és molt maco la primera setmana, perquè surt per dalt, és molt maco, perquè va molt ràpid, però després en 3 mesos s'ha acabat. 2-3 mesos s'ha acabat la fermentació. Va més lent, s'acaba la fermentació. Molt bé. Llavors, què hem de fer? Clar, això crea una sèrie de pòsits a les botes, pòsits en els baixos, pòsits, sediments, digui com vulguis, que evidentment, si traiéssim el vi directament, doncs ho arrastraria i sortiria massa brut. Llavors el que fem és netejar, però no clarifiquem, no filtrem. Simplement, amb aquesta bomba petita, aquesta bomba que és petiteta, que és molt manejable, i aquest aspirador, aquest tub d'aspiració, el que fem és el poso dintre, i veieu que té aquest forat aquí, aquest tope aquí, doncs això està aquí. Llavors, esclar, evidentment, com que fa tope aquí, deixa uns 15 centímetres lliures, que és el que jo calculo que hi ha de sediments. Per tant, només xuclant per aquests forats d'aquí, llavors això ho traiem l'onet. Llavors això necessita un temps de repòs que es posi bé, i a partir d'aquí doncs ja tenim el vi fet. Així que ara som al celler i veig que hi tens totes les plaques aquí amb dites, no? Sí, aquestes dites són molt maques perquè són alegòriques del vi, i tothom diu la seva, és molt divertit, tothom diu la seva i ja està, va molt bé. Bueno, doncs un lloc perfecte per què? Mira, porto els gots per tastar i de fet, quan hem embotellat i hem fet allò, el que fem és apilar-ho, cada bocoi és una pila d'aquestes, són unes 800 ampolles, i el que fem és anar tastant i anar provant. Llavors, això s'estaran aquí 2 anys més, és a dir, 1 any de bota i 2 anys d'ampolla. I a partir del 3è any, la gent tasta, prova, i si agrada, doncs comencem a vendre. És un esforç més d'espera, d'haver d'esperar per provar. El vi negre, temps. La Cristina vol una mica de blanc, i això va bé perquè tothom fa la seva. Jo també vull una mica de blanc. Jo vi negre. Molt bé. Tot i que ens els intercanviarem, no? Sí. Farem una mica de tastet. I llavors negre. Compartir és viure. I tant. El blanc és més jove, un 2012, en canvi el negre tenim un 2009. Tenim un 2009, que ha estat un temps de barrica i bastant temps a l'ampolla. Vinga. Doncs va, s'olora una mica, a tastar-lo. s'esmina una miqueta, i cap a dintre a poc. Ja està. Escolta, Manel, ens ha agradat molt aquesta visita i veiem que és una cosa totalment diferent al que hem vist fins ara de la manera de fer. Molta gent que ve queda meravellada d'això. I realment el que intentem, junt amb l'administració local, que ens ajuda molt, a mantenir això. Som una colla de masos, que som de l'agrupació que
intenta defensar això. Això tenim un expedient a la Generalitat de Catalunya, que és la zona d'interès etnològic de Calonge i Vall-llobrega, perquè intentem mantenir totes les varietats, tota la manera de fer i la manera de vendre, sobretot la manera de vendre, a casa, a les cases pròpies, o com molt als mercats. Us recomanem que vingueu a provar aquest vi natural i tradicional. La veritat és que ha sigut molt diferent. Molt bé. Moltes gràcies per tot. Vinga, doncs apa. Fins la pròxima. Fins la propera. Estem a Palamós, Cristina, i concretament a Port Marina. Sí, i gràcies a ells avui podrem sortir d'excursioneta amb un veler que ens l'ofereix l'empresa Brava Sail. Hola, bon dia. Bon dia. Soc l'Àlex, el patró de Brava Sail. Us portarem avui a fer una volta per la costa de Palamós. Anirem a veure primer Cala Castell, passarem abans per la Fosca, potser ens aturarem a una Salguer, que és una cala molt bonica, i llavors ens arribarem, passarem pel costat de les Formigues i ens arribarem fins al Golfet. I després de l'experiència d'anar amb un veler i poder-lo conduir, què ens toca ara, Cristina? Doncs gràcies a Port Marina també ens hem acostat aquí al Palamós Dive Center per fer un bateig de submarinisme. Fran, jo tinc moltes ganes de provar aquesta experiència. Tu? Jo també, m'hi vull submergir de caps. Som-hi! Hola, bones. Hola, bona tarda. Què tal? Què tal? bé. Hola. Com aneu? Bé. Doncs molt bé, teníem ganes de provar aviam què és això de submergir-nos. Sí, havíem fet una reserva per fer el bateig de submarinisme. Sou vosaltres que Sí. estàveu esperant? Perfecte. Sí, sí. En Fran i la Cristina. Exacte. Perfecte, si m'ompleu aquesta fitxa. Molt bé. La primera coseta que hem de tenir en compte és respirar sempre, que és la primera norma del submarinisme. Podem agafar aire per la boca i treure l'aire pel nas, no hi ha problema, però és millor que ens intentem acostumar a respirar per la boca i a treure'l per la boca. La segona, compensar. Hem de treure aire pel nas i no deixar-lo sortir. Tercer, tindríem les senyals. Senyal típica, ok, vale? Això és ok, pregunta i resposta. Esteu ok? I em contesteu, estic bé. Cap a dalt, si tinguéssim que tornar cap a dalt, cap a baix. Vale? Potser us demano que us fiqueu de genolls. Vale? En recordeu d'aquest, tinc algun problema. Penseu que qualsevol problema que tingueu sempre m'aviseu a mi. I la quarta cosa que hem de tenir en compte, per ser l'última no és la menys important, és tenir en compte una mica que anem al mar, vale? I en el mar viuen animals, intentem no trepitjar les roques, la sorra, aixecar la sorra, vale? Intentem dintre del possible perquè és la primera vegada vostra, llavors jo ja estaré pendent de que no us n'aneu cap a baix, d'acord? I ja us tindré jo agafats, val? Però teniu una mica de vista amb això. Vale, nois, ara que ja tenim els ploms posats, ens podem posar l'equip i cap a l'aigua. Ok? Doncs som-hi.
Continuem la nostra ruta d'avui i ara ens parem a dinar. Hem escollit per l'ocasió el restaurant Caleta Blava. Volem provar les gambes de Palamós, que diuen que estan exquisites. Hola, buenas tardes. Hola, bona tarda. Jordi, para los amigos. Jordi, molt bé. Jordi Cristina i ell, Francesc. Hay una variedad muy extensa en lo que es pescado, marisco, la buena gamba de Palamós y aparte buenas carnes de Girona. Yo les ofrezco una variedad con la cual os sorprenderé. Perfecte. Bueno, ¿qué os parece la comida? ¿Cómo va? Pues de momento estamos... Molt bé, boníssim. Esto es lo más clásico del pueblo. La gamba de Palamós, la gamba de Palamós. los escamarranes. Muy bien, Molt que os bé. aproveche, ¿eh? Doncs moltes gràcies. I què millor que acabar el dia? Doncs envoltats de peix? Sí, perquè aquí darrere tenim el Museu de la Pesca, on podrem veure una mica la història de la pesca en aquesta zona. Sí, i després anirem a visitar la llotja de Palamós, que és on veurem tot el procés que recorre el peix des que l'han pescat, fins que es fa la subhasta i fins que arriba al consumidor. El peix més fresc, impossible. El museu va ser inaugurat l'any 2002, dedicat al coneixement i la difusió de la pesca i al patrimoni marítim pesquer de la Costa Brava. L'exposició es divideix en àmbits on s'explica la història, l'actualitat i el futur de la pesca de la Costa Brava en clau de sostenibilitat. Està construït en l'edifici del Tinglado, edificat a la dècada de 1930. El Museu de la Pesca vol contribuir com a element de qualitat al desenvolupament cultural, econòmic i social de la comunitat. Doncs ara som a la llotja de Palamós i ens acompanya en Sebastià, de Tejedor Mariscos i Peix, que ens explicarà una mica tot el procés de compra i venda del peix, no? De com arriba, la subhasta que es fa i tot plegat. Bueno, això és cada dia, que de dilluns a divendres arriben les barques, estan classificant les gambes per donar-li el que és dominació d'origen. Aquí et miren la temperatura del que és la gamba, el calibre de la gamba, el tamany, si està bé, si no està bé. I a partir d'aquí fan unes etiquetes on et diu la procedència de la gamba, del calaveros que són, la profunditat que s'ha pescat, el número de peces que hi ha per quilo, i després, a veure, ho aniran pugnant els peixaters, còpia... I veig que aquí tothom va molt ràpid, treballant tota l'estona, trafegats tots, Això va molt ràpid. Doncs ara veiem com en Sebastià es col·loca aquí per subhastar i comprar peix. Fran? Aviam com funciona això. A veure si entendrem alguna cosa. Mira, observem a veure què fa ell. A veure si tindrem 100 quilos de cada. Tenim les gambes i, per exemple, comencen des de dalt fins a baix, veus? Ara van a vendre lluç, veus? Va baixant, va baixant, va baixant. Fins que algú apreta. I decideix comprar-ho. I decideix comprar-lo, perquè creu que és el millor preu per ell. D'acord, i s'apreta aquí. I s'apreta aquí. D'acord. Què pot passar? Que hi hagi un empat entre dos mandos. Doncs torna a començar una altra vegada i tornes a apretar. Sempre apreta algú, sempre apreta algú. Tot té un preu. Si hi ha molta comanda, el preu puja. Si hi ha menys comanda, no tens pressa, fas baixar el preu. Aquí, quan recollim les cubetes, el peix que va cap a la parada perquè el despatxin al públic se'n va directe
i, si no, el deixem aquí, que aquí el preparem per enviar a Barcelona. Doncs ara nosaltres ens dediquem a vendre el producte. Més fresc impossible. Impossible. Ens ha dit en Sebastià que també una de les claus és la simpatia i el saber fer amb la gent, El desparpajo que has de tenir amb la gent és important. Saber vendre el producte, que el client confia en tu, que és el més important, i així és la feina, vull dir, cada dia. I veig que teniu de tot, no? De tot, a veure, què de tens? gustes. Tot això és d'avui, eh? Mira, si encara es mou! La llagosta, que és una meravella, la gamba de Palamós també, vull dir, tot. El producte és el millor. Immillorable. I una altra vegada hem arribat al final del nostre programa. Esperem que us hagi agradat molt, ja que és que Palamós és preciós. Sant Antoni de Calonge és preciós, i Palafrugell, què? Molt maco, Preciós, la veritat. també. Així que ens veiem al pròxim programa, no us ho perdeu. Anirem a... No, el del peix, sí. No, brava no, blava. Ens parem a l'hora, no.